Avui ha començat l'Aviation Week, com vostès saben. És una fira en la qual hi participen empreses israelianes i internacionals que s'estan lucrant amb el genocidi del poble palestí i la guerra al Líban. Demà mateix hi ha una protesta, una mobilització a les 9 del matí, precisament a la fira de l'Hospitalet, i nosaltres, evidentment, hi donem tot el nostre suport, perquè, com dèiem, no només és una fira que el que està fent és permetre, possibilitar i, a més, fer d'aparador de negocis que s'estan produint en el marc d'aquest genocidi, sinó que, a més, estem parlant d'una fira que, lògicament, fomenta la indústria aèria, que té un impacte directe en l'escalfament global. I és un contrasentit que aquí s'estigui acollint aquest tipus d'esdeveniment quan tant Barcelona com Catalunya pretenen ser referents, pretenen ser l'avantguarda de la lluita contra el canvi climàtic. I, per tant, doncs insistim que donarem tot el nostre suport en aquesta mobilització i manifestem un cop més, perquè ja ho havíem fet, el nostre rebuig en aquesta fira. Insistim que, de nou, s'evidencia aquesta hipocresia per part del PSOE i la seva sucursal catalana, el PSC, respecte al genocidi del poble palestí, perquè, d'una banda, els assentim, fins i tot aquí, en seu parlamentària, doncs denunciar aquest genocidi. Fins i tot doncs hem vist com el PSOE reconeixia l'estat palestí, però són incapaços de trencar les relacions polítiques i comercials amb Israel. I aquest és un nou exemple que ho evidencia i, per tant, no té cap mena de sentit estar reconeixent l'estat palestí quan s'està avalant aquells que pretenen exterminar doncs aquest poble. En segon lloc, volíem compartir amb vostès la celebració que hagi finalitzat la Copa Amèrica, perquè, no ho celebrem, perquè veritablement és per lamentar-ho. Es constata el que havíem dit que seria la Copa Amèrica, una estafa i una presa de pèl, i un malbaratament, com a mínim, un malbaratament de recursos públics. Per tant, aquí hi ha qui vol girar full ràpid i fer veure doncs que no ha passat res, i hi ha fins i tot que, amb tot el cinisme del món, diu que ha estat tot un èxit. Només cal veure quin és el balanç de tot plegat. Un balanç desastrós. 70 milions d'inversió pública, segons la Fundació Barcelona Capital Nàutica. 80 milions, segons la plataforma No a la Copa Amèrica. Opacitat, manca de fiscalització i fins i tot engany en relació al falsejament de dades que va revelar la directa perquè aquest esdeveniment doncs, pogués optar, pogués gaudir, pogués beneficiar-se de tots aquests diners públics i, a més, d'exempcions fiscals, doncs de permís de residència exprés, unes dades que no s'han basat absolutament en res. I, a més, el balanç, si tenim en compte el que estan dient els veïns i les veïnes i el teixit comercial, és un balanç d'això, de presa de pèl majúscula, perquè se'ls va prometre que farien molts diners, que això seria un negoci per tothom, i no només no ha estat així, sinó que a més fins i tot estan dient que han perdut clientela i que han vist com es gentrificava encara més el seu barri i augmentaven molt més els lloguers. Recordem que aquest projecte no va ser una demanda del món de la vela local, no va ser una demanda de les federacions esportives, ni tan sols, per estrany que sembli, va ser una demanda de les administracions públiques. La Copa Amèrica és un projecte de les elites barcelonines que, a través del lobby empresarial Barcelona Global, van convèncer les institucions per poder acollir el macroesdeveniment, però sobretot perquè les institucions donessin tots aquests diners públics. I aquí no hi ha hagut cap mena de transparència, però no només això, sinó que no hi va haver tampoc un debat públic honest, no hi va haver cap estudi seriós que avalués amb què s'estaven basant aquelles dades del suposat impacte econòmic que havia de deixar a la ciutat, i no es van tenir en compte les pèrdues que havia deixat en altres ciutats que l'havien acollit prèviament. La CUP ens vam quedar totalment soles,
criticant, denunciant doncs que Barcelona acollís aquest macroesdeveniment, aquest despropòsit. Malgrat les rectificacions posteriors, la veritat és que tots els partits amb representació a l'Ajuntament de Barcelona van avalar aquest esdeveniment. I recordem doncs això, que arriba a Barcelona després que les ciutats que anteriorment havien acollit, Nova Zelanda i València, diguessin que no volien tornar a repetir l'experiència per l'assumpció de despesa pública associada que els hi va comportar pèrdues milionàries. I justament aquests dies s'ha viralitzat uns comentaris d'una parella neozelandesa que es mostrava molt satisfeta que la Copa Amèrica s'hagués dut a terme, s'hagués celebrat aquí a Barcelona i que no se celebrés allà al seu país, perquè allà els diners públics s'han de destinar a coses més prioritàries com pot ser l'educació o la sanitat. Què es pot dir davant d'una afirmació tan eloqüent i tan gràfica com aquesta? I ho diem perquè els organitzadors de la Copa Amèrica ja estan dient que estan tan satisfets, normal, se'ls ha tractat molt i molt bé, estan tan satisfets que volen que el proper esdeveniment de la Copa Amèrica es torni a celebrar aquí el 2028. Doncs bé, el que haurien de fer tant el govern de la Generalitat com el govern de l'Ajuntament de Barcelona, que són els mateixos, si veritablement defensessin els interessos de la majoria de la població, és donar un cop de porta en aquesta proposta. I no només això, sinó que el que haurien d'estar fent des de ja mateix és treballar per depurar responsabilitats respecte a aquesta broma i aquesta presa de pèl majúscula. En aquest sentit, precisament la CUP, formularem una pregunta sobre el seguiment i la cobertura de la que ha gaudit la Copa Amèrica per part dels mitjans públics. Ho farem en la propera comissió de la Corporació de Mitjans Audiovisuals aquest divendres. I, a més, en el proper ple, a la nostra moció relacionada amb macroprojectes i macroesdeveniments, hi duem un punt sobre la Copa Amèrica, en el qual instem el govern a encarregar en el termini d'un mes una auditoria i un informe extern precisament per valorar aquesta Copa Amèrica. I això significa tenir en compte les subvencions públiques i privades, l'impacte econòmic real que ha tingut a la ciutat de Barcelona, l'impacte en la vida de la gent que viu a la zona, la participació real en l'esdeveniment o també altres qüestions com, per exemple, l'emissió de gasos d'efecte hivernacle que es deriven d'aquest macroesdeveniment. Veurem quin és el resultat de la votació d'aquest punt concret. A partir d'aquí estem a la vostra disposició per si teniu qüestions sobre aquests dos punts o altres.